obrint un temps de col·loqui, així que si hi ha alguna intervenció, si aquí tenim una just davant de mi. Ara sí, oi? Bon dia. En primer lloc, moltes gràcies per la conferència que ens ha ofert a tots. Crec que ha estat molt interessant i bueno, dic que crec que perquè veig una mica pel personal i usuaris que han rebut una mica la jornada, sóc l'únic que no és professional actualment, sóc estudiant del grau en Criminologia a la Universitat de Barcelona i bueno, com a tal, doncs, em trobo molt interessat en els processos de justícia restaurativa i en què es pot fer concretament en el procés de mediació penal en justícia juvenil. No? Una mica per demanar-li opinió, doncs, també estic fent el meu treball de fi de grau respecte a la justícia restaurativa, a com el criminòleg podria actuar. Veient a mesura que anava avançant en la seva conferència, s'està veient successivament com la criminologia és un factor clau, per no dir que mitjançant la criminologia és com neix la justícia restaurativa. No, no obstant, quan han anomenat els actors que interactuen en el procés de justícia restaurativa, quin pot ser la figura del mediador, en cap lloc han anomenat el criminòleg com a possible mediador, com a possible assessor en els equips d'assessorament tècnic. Sembla com si la figura del criminòleg, pròpiament dita, no la figura del criminòleg com a jurista criminòleg o un psicòleg que posteriorment s'ha especialitzat en criminologia, sinó el criminòleg que durant 4 anys s'ha estat especialitzant perquè té les competències com a tal. No entenc com no s'ha arribat a la conclusió de que el criminòleg pot ser apte per poder intervenir en aquest cas, no? Perquè no trobem actualment cap criminòleg en aquest procés i bueno, com a tal, doncs, m'agradaria demanar-li quina és la seva opinió al respecte i quina creu que és el motiu per al qual el criminòleg no s'ha pogut insertar en el món laboral, no? Dins la justícia restaurativa. Gràcies. No he dit que els criminòlegs no tinguin cap paper en aquest joc o en aquesta situació. M'estava referint a les organitzacions o les institucions. Quan he parlat dels actors, una mica són els primers que estan, diguem, detenint el crim. Per exemple, la policia, que pot naturalment detenir el delinqüent, o potser com el Regne Unit tenen realment un accés directe, però naturalment després en els programes de mediació hi haurà criminòlegs treballant en oposició fins i tot a dalt del rànquing, també són actors importants. Per tant, en anglès utilitzem el terme gatekeeper en el sentit de porter, és a dir, aquell que és capaç de promoure la idea de la justícia restaurativa. I en aquest sentit tens raó, els criminòlegs són molt importants i es basa en la seva teoria, és a dir, tot això està basat en les evidències criminològiques i això ens podria conduir més lluny. És a dir, per què la mediació i aquestes alternatives a l'empresonament són tan importants en la carrera del crim, en aquest model de la trajectòria del crim o del delicte? Amb els estudiants de l'est d'ahir, abans d'ahir, vam estar parlant molt de què sabem sobre aquesta desistència al delicte. Per què la gent no torna a cometre el crim? Per què la gent no reincideix? És una pregunta molt important per nosaltres. I això doncs, és l'evidència criminològica. I és que en algun moment de la vida, fins i tot quan ets un delinqüent molt dur, un gran criminal, doncs en un moment de la teva vida repensaràs la teva vida, et passarà alguna cosa que canviarà la teva vida. Tots hem conegut una noia de joves i ens ha canviat la vida de forma considerable, o un home. I naturalment després, si tens una professió, si tens una família, tens un fill, hi ha coses que et fan repensar la vida. Per tant, en aquest sentit, la criminologia i l'evidència criminològica reforça totes les idees d'actuar diferent, que no és més castigant la gent. Diguem que ens dona una nova perspectiva a la vida, i una nova perspectiva justament és experimentar el sofriment de la víctima i experimentar doncs, què has fet i com podries canviar el teu estil de vida i no criminalitzar. Per tant, estic d'acord amb tu o amb vostè, els criminòlegs són les persones més importants del món, jo soc criminòleg, som els més importants del món, però en aquest cas
hem de també convèncer els fiscals, la policia, els tribunals, i que adoptin la nostra forma de gestionar els delictes. És la nostra tasca, efectivament. Espero que respost la teva pregunta. Sí, gràcies. Més intervencions? Montse Cima, aquí a la meva esquerra. Faig referència a la pregunta d'aquest estudiant de criminologia. Penso que, tot i que diu que són els més importants del món i així, jo també entenc que la seva preparació d'aquests estudiants és supervàlida per aplicar segons quins programes. La realitat de la funció pública aquí a Catalunya és que no hi ha lloc pels criminòlegs, i aquesta és la realitat. I funció pública no està contemplat aquesta sortida laboral perquè treballin els criminòlegs. I els criminòlegs que volen treballar en programes de l'administració han de fer una altra carrera addicional, que és la de lletrat, d'advocat o de psicòleg, per poder exercir la seva professió. I això, pues, no sé si la doctora Esther Jiménez ens doncs podria... Bueno, aquesta és la realitat. Jo simplement dic quina és la realitat d'aquests estudiants que es troben després d'haver fet una carrera que no tenen sortida laboral. Si em permeteu, comparteixo plenament la teva preocupació. Això té una llarga història. La criminologia, curiosament, va estar molt lligada a les facultats de dret. De manera que la seva, fa molts anys que hagués tingut, que si existeix una carrera, no sé, que ningú s'ofengui, no? Però de podòleg, de relacions laborals, etc. Molt abans, a l'Institut de Criminologia de la UB, tu ets de la UB? L'Institut de Criminologia de la UB és del 56. Durant molts anys, el criminòleg tenia, a més, estudiava 3 anys, llavors hi havia una ordre ministerial que li permetia treballar o com a funcionari de presons o com a policia només amb els 3 anys. I això, des del meu punt de vista, va impedir, doncs, que el criminòleg, que és una, sobretot en el món anglosaxó, que és una carrera plenament desenvolupada, als Estats Units, tots són criminòlegs, tots. Vull dir que el bachelor en criminologia és un pas per després fer algunes coses, però quasi, vull dir, és una carrera molt desenvolupada, i amb les presons, allà on sigui, hi ha molts criminòlegs treballant. Això no és la tradició europea, és veritat, ni la nostra. En alguns llocs, a Bèlgica o així, sí que n'hi ha. Llavors, aquí això va arribar molt tard, perquè la primera vegada que va ser llicenciatura de segon grau va ser el 2003, i el 2008 van començar les primeres. Per tant, en aquests moments, jo crec que la responsabilitat de que si llancem un grau, que és una carrera de criminologia, s'han d'ofertar places perquè hi són i la necessitat hi és. I per tant, aquí hi ha una diferència fonamental entre que estem preparant uns estudiants per un lloc que després no n'hi ha. Això no té sentit. Jo us vull traslladar una mica d'esperança, perquè crec que això forçosament haurà de canviar. Però bueno, a tu poc et serveix, vull dir, és que, perquè si acabes ja o el que sé. Gràcies. Més intervencions? Sí, aquí al mig. Jo volia retornar a la conferència del professor Dunkel. Moltes gràcies, a mi m'ha interessat molt tota l'exposició al llarg de tots els països d'Europa. Jo li volia preguntar si podia explicar una mica més les característiques de la mediació orientada a la víctima, perquè dintre de justícia juvenil ja coneixem molt la mediació orientada a l'infractor, amb totes les avantatges i desavantatges. Quines característiques té més la mediació orientada a la víctima, i com es pot introduir més aquesta perspectiva dintre de la justícia juvenil, dintre dels sistemes que estan més orientats a l'infractor, perquè sigui un sistema més equilibrat entre la víctima i l'infractor? No diria que hi ha una contradicció entre la mediació orientada a la víctima o al delinqüent. És només que hem observat que alguns països diuen que la justificació per fer la mediació
és més en interès de la víctima i no tant per l'interès del delinqüent per tenir una menor condena, el que sembla. Penso que en el mètode de la mediació o de la restauració no hi ha diferències. És només la justificació el que canvia. És a dir, no es pot dir que sigui un procés orientat a la víctima o al delinqüent. Seria una contradicció. Perquè la mediació justament és unir els interessos de totes les parts, no separar, per fer que arribin a un acord. Per tant, no podem tenir un que guanya i l'altre que perdi. De fet, és la natura pròpia de la mediació. S'ha d'aconseguir aquest equilibri entre la víctima i el delinqüent, no? L'infractor. Però els programes que són realment orientats a la víctima treballen molt independentment del sistema penal. Fins i tot, a vegades, no comuniquen tampoc el resultat al sistema penal. Simplement fan mediació entre víctima i delinqüent. Per exemple, als Països Baixos, si diuen molt bé, ara doncs, tenim aquest resultat i pot ser, sí que pot ser que enviïn una carta al fiscal i digui mira, hem fet això i el delinqüent doncs, assumeix això. Però no és necessari, es pot fer sense tenir-ho en compte dins del procés penal. I és millor en el sentit del caràcter voluntari del delinqüent, perquè això vol dir que el delinqüent no accepta participar en la mediació perquè espera rebre algun avantatge el seu, diguem, la seva sentència, la seva pena. Però, d'altra banda, pot ser desavantatjós si després doncs, no té aquesta part al tribunal, diguem, si només pot quedar coix, diguem. Per tant, penso que sí que s'ha d'acabar considerar comunicar-ho al sistema penal i en algunes legislacions hi ha alguna consideració pel que fa als resultats de la mediació, de vegades és fins a la condició per derivar un cas a la mediació, que després es reportin els resultats. Penso que està bé considerar també la mediació i la reparació en el procediment judicial perquè fa que sigui més fàcil que els fiscals derivin els casos a la mediació perquè doncs, és més fàcil que acabi fent un repentiment del delinqüent i s'acabi fent el bé a la víctima. Penso que és un punt crucial per justificar el fet de no imposar les sentències tradicionals, diguem. Per tant, penso que és més aviat la justificació, més que no pas el procés de mediació en si que no, diguem, que no es veu alterat per aquestes orientacions, és més la justificació. Les estic una petició de paraula de la doctora Jiménez Salinas. Sí, una pregunta molt concreta. Més o menys, diguem, no fa 25 anys que a la immensa majoria de països s'ha implantat la justícia restaurativa, la mediació, d'una forma més formal o més informal, però parlem de 25 anys. Per generalitzar. En 25 anys no ha crescut, ha crescut molt poc. Vull dir, té un sostre, té un límit i sembla que d'aquest sostre ningú passa, ni els països més avançats ni els menys, amb l'excepció dels països nòrdics, però que sempre són en sistema penal una excepció tots ells, però diguem-ne l'Europa més tradicional o més llarga té un sostre molt clar que sembla que no el podem passar. A mi em preocupa perquè jo crec que tots els que estem aquí i moltes altres persones entenen que és una bona idea, és un bon camí, però no hi ha manera de que podem passar aquest sostre. Si això no canvia, no m'hi puc imaginar 50 anys més explicant, que no és una crítica, totes les avantatges sense que això tingui una repercussió més directa. Ja sé que no hi ha resposta de dir que és, però a mi em preocupa que, perquè fa molts anys que diem el mateix, és molt raonable tot, però no hi ha manera de que passem aquest sostre.
com es podria canviar? Què és el que realment seria que pensa més efectiu, més enllà de contestar, sisplau, als polítics, no, deixem això, què és el que realment s'hauria de fer per donar un pas, o pensa que això és un canvi molt lent i que potser han de passar 100 anys? No ho sé. Jo no ho veuré d'aquí 100 anys. We won't experience these 100 years. No ho veurem aquests 100 anys, però espero que no haguem de morir, és a dir, abans de creuar aquests límits. Una mica la pregunta és quins són els límits i quin és l'abast. Alemanya, en el passat dèiem que un terç o la meitat dels casos anirien a algun tipus de mediació, de mesura restaurativa, i que estaria bé que fos així. I si agafem els serveis comunitaris en el sentit de restaurar alguna cosa, sí que hem arribat a aquest límit, però com heu vist en la meva presentació, no estic molt en favor de com funcionen actualment els serveis comunitaris, perquè la majoria no són restauradors. Penso que a la darrera part de la presentació he destacat quines són les dificultats en la implementació d'això. Hi ha molts obstacles. La legislació, d'acord, es pot canviar, la legislació és la forma més fàcil, però després has de desenvolupar la infraestructura i això ja és més complicat. El fet de tenir prou mediadors, prou programes de mediació, qui paga aquesta gent? L'Estat? Organitzacions no governamentals? Les ONGs sempre tenen problemes per financiar-se, per també finançar el material, per poder treballar. Després tenim el públic general, que no està sempre d'acord i no està a favor de la justícia restaurativa, perquè és un enfocament molt diferent de com se solen resoldre els problemes. Aleshores, com podem pensar en els terroristes, en ETA? Com podem arribar a una societat on hi hagi un full de ruta per a un procés de pau amb els delictes més greus, o en general la filosofia de la pau? Doncs això va en contra de la nostra forma habitual de pensar sobre els delictes. És un procés llarg de formació, d'educació. Hem de formar els estudiants i totes les persones. Vosaltres sou experts en aquest camp, probablement. Per tant, heu de promoure aquesta idea. És un camí molt llarg i, en particular, heu de convèncer aquests actors principals, és a dir, aquests porters, diguem, la policia. Mai no he sentit, no he vist mai que en la formació per ser policia hi hagi una part dedicada a la justícia restaurativa. Almenys a Alemanya i a Escandinàvia no diria que dins de la formació dels policies hi hagi una part dedicada a la justícia restaurativa. Per tant, hem de convèncer aquestes persones i després també hem de veure, ho hem de limitar. De vegades està bé limitar l'abast de la mediació, perquè no és la forma més barata de tractar el crim o el delicte. De vegades és més fàcil reparar el dany pagant quelcom o fent quelcom per la víctima i ja està. És una intervenció en curt termini i ja està. A Alemanya, moltes vegades, el fet de tractar amb aquesta franja d'edat va dels 14 als 21 anys, no com vosaltres fins als 18. Doncs bé, molts, el 70%, són, diguem, de certa banda, i només arriben un 30% al tribunal, i el 50% d'aquests 30% no hi ha cap acció. És a dir, simplement el jutge diu: no ho tornis a fer, no hi tornis, no robis això, i ja està. I molts menors, com he dit, com tots, doncs no ho tornen a fer. De vegades robes quelcom a una botiga, no pagues doncs el bitllet de tren i ja està. Quan tens 21 anys o 25 ja no ho fas més. Per tant, no és necessari. No necessitem grans projectes sobre la mediació. La major part dels casos es resolen sense fer res.
i esperant naturalment que la gent maduri i es faci raonable i la gent pensi en les conseqüències de les seves males accions i que puguin sortir del món de la delinqüència. Però després, i com deia, en un 20 o 30% cal més, cal realment fer alguna cosa. La víctima té doncs un dany clar i la víctima vol alguna cosa, no només vol pagar que li paguin, sinó de vegades vol entendre per què doncs el delinqüent m'ha escollit a mi i no a una altra persona, per què a mi, o en casos on hi ha realment uns patiments més o un atac greu, o de vegades no hi ha violència, si algú entra a casa teva i et troba quelcom et sents insegur, per tant això et fa sofrir, et fa patir encara, per tant calen serveis per a les víctimes. Necessites programes de suport a les víctimes per superar aquests traumes derivats dels delictes, també els delictes sexuals. Potser no són els millors casos per la mediació, però que sigui que és un cas òptim per un programa d'ajuda a la víctima. De vegades els serveis que són més són per a les víctimes, però en l'àmbit de la justícia penal penso que la millor forma de fer que els criminals més greus s'allunyin de la delinqüència és potser fer que siguin conscients del patiment de la víctima. I és també una mesura terapèutica, ho pot ser a les presons. Tota la nostra legislació de presons diu que l'objectiu és la resocialització, però l'objectiu també és fer que el delinqüent s'adoni dels fets del crim i de les conseqüències del crim, del delicte. Això també està dins de les nostres lleis penitenciàries i és important. Per tant, no sóc tan pessimista per dir hem treballat tant i no ha passat res. No, és un camí llarg i podem veure, i de fet aquest és l'avantatge d'aquest tipus d'estudis que hem fet, podem veure que els búlgars i els romanesos naturalment estan aquí, però és on estàvem nosaltres fa 20 anys i a Espanya també s'ha desenvolupat. Potser es podria desenvolupar més. Si haguéssiu introduït doncs, això dins de la llei penal per adults, si haguéssiu introduït les ordres de reparació, etc. Sí, però bé, una mica això ho heu de veure vosaltres, el vostre govern, i segur que es desenvoluparà. Soc optimista. Penso que aquest tipus de comparacions demostren que hi ha alguns països que han fet tants progressos per què nosaltres no hauríem de fer-ho. A nivell de la legislació dels adults joves i la justícia expatriada a Espanya. No sé, jo no sóc tan pessimista. Hem d'animar la gent, ens hem d'animar uns als altres, hem de fer alguna cosa, si no... Tal ja a les 11, podem esgarrapar uns minuts i per tant, si n'hi ha alguna altra intervenció... Allà a la meva esquerra acabo de veure una mà, però jo tinc una vista que és un desastre, per tant, de vegades em puc. Me demano disculpes si algú... Seré molt breu. Vinga, Patrícia. Volia preguntar-li sobre el tema de prohibició de mediació penal dins de la violència de parella i de gènere. Aquí a Espanya el legislador va decidir prohibir de forma categòrica la mediació penal en casos de violència de parella, en qualsevol cas, i jo em trobo que estic fent una recerca per la meva tesi doctoral a jutges, fiscals i policies, preguntant per aquest fenomen, preguntant si, què pensen d'aquesta prohibició i preguntant què veuen el dia a dia de la seva feina. Tots em diuen que hi ha un ventall de casos molt ampli, que no tot és violència de gènere estrictament, que hi ha molts conflictes de parella, que tots acaben anant com a violència de gènere i que es troben molt lligats perquè no poden derivar a mediar aquests casos. El que vull preguntar és l'experiència que té Alemanya en aquest tipus de casos i la resta de països de l'estudi que ha fet específicament en la mediació o sistemes restauratius en violència de parella. Perquè realment ens trobem una dinàmica diària molt àmplia i un encursatament processal bastant fort. Gràcies. Sí, és un resultat sorprenent de l'estudi. No he vist a cap altre lloc d'Europa on hi hagi aquesta prohibició. Penso que és molt estrany, perquè la feina
no de la justícia criminal penal, sinó de les agències de benestar social, agències juvenils, doncs els treballadors socials treballen amb les famílies que tenen violència dins de la família i volen mediar. Normalment és el pare, doncs, per exemple, el pare que és el violent, tenim una llei especial per permetre que aquestes agències separin el delinqüent de la família, fer-lo fora, no? I també recolzar la família per poder resoldre d'una altra manera els conflictes. Per tant, la mediació en el suport familiar és, per mi, és obvi. És òbvia, és una estratègia natural. Per tant, excloure-ho de la mediació, per mi, penso que Espanya és l'únic país. Pot ser que tingueu raons per això, no conec exactament, i de fet el capítol espanyol ho descriu. But I think this is not really convincing. Però penso que no és massa convincent, la veritat. Almenys no he trobat cap altre país on hi hagi aquesta exclusió. I penso que no està bé. Però no diria que tinguem experiències fantàstiques amb altres països en mediació en casos de violència domèstica. I en els afers penals realment és molt poc habitual en casos d'atacs sexuals, no sempre és violació, pot ser també abús infantil, però diria que existeixen aquestes experiències i que hi ha la possibilitat. Potser un 1% de les experiències de mediació són delictes sexuals, naturalment és un tant percent molt petit sobre el conjunt, però excloure qualsevol delicte en aquests països més avançats, si poso entre cometes més avançats, doncs després de tants anys d'experiència amb la mediació, penso que es pot obrir també els crims, els delictes més greus. Penso que no està bé excloure per definició cap delicte. Hi ha situacions en les quals poden haver doncs, intents d'homicidi greus, ataques greus que es poden mediar i fins i tot delictes en grup, com els hooligans. Hi ha exemples en la literatura, doncs, per exemple, dues bandes de vegades que arriben a mediar. És molt excepcional i molt estrany, però és possible. En principi és possible i hauríeu d'obrir l'abast de la mediació per a tots els delictes i no excloure certs delictes. No li veig sentit, la veritat. Però sempre és el problema, és que a Europa tenim diferents cultures, tenim diferents moviments de víctimes i altres moviments, i de vegades tenen poders, tenen el poder d'influir en la legislació, i això és bastant normal. I podem confrontar això doncs, amb la legislació d'altres països, i ja veureu que en el nostre estudi no trobareu cap altre país amb aquesta exclusió com la que tenim a Espanya. De la mobilitat del professor Dunkel, en aquesta primera fila, a la meva esquerra, al final hi havia la demanada. Le quería preguntar una situación que se está dando aquí en el ámbito de la justicia juvenil. La legislación de justicia juvenil española apostó de forma fuerte por la mediación, tanto en la fase presentencial como solución alternativa al conflicto, pero también en la fase de ejecución de medidas, hasta el punto de que en fase de ejecución de medidas no hay ningún límite por la gravedad del hecho delictivo, para límite legal, para proceder a un proceso de mediación. En cambio,
La experiencia es que no se está utilizando en fase de ejecución de medidas. Cuando los menores son internados o cuando los menores pasan a ejecución de medidas a medio abierto, no hay los datos estadísticos son claros, no hay una utilización de este mecanismo. La pregunta entonces sería ¿por qué? Los abogados tampoco lo utilizan, no lo utiliza a lo mejor el menor es a lo mejor el que está menos enterado de las posibilidades, pero también su actitud. Pero también puede haber un conservadurismo por parte de la propia administración que ejecuta la medida, que no acabe de ver qué efecto terapéutico puede tener para el infractor y también para la víctima en determinados casos. Bueno, la pregunta era si qué experiencias en todos estos países que ha estudiado considera que podrían ser dignas de poder seguir en un ámbito como el nuestro, que insisto, no hay un límite legal para los procesos de mediación en fase de ejecución. Cuando hablas de ejecución de penas, ¿te refieres a cárceles? Sí, sentencias de cárceles. Vale, de cárcel, perdón. És un nou desenvolupament a Europa. Només tenim molt poques presons en les quals trobem aquest experiment. Ho trobem potser a Bèlgica, a Finlàndia, però a molts pocs països. En la majoria de països trobem només alguns petits experiments. Heu vist a França, tenien un projecte a una presó i ara sembla que ho volen expandir a d'altres presons. Per tant, estem només al principi. I no puc dir que això s'hagi introduït com a enfocament nacional general a Alemanya. Tenim alguna legislació una mica per considerar aquesta possibilitat. Programes perquè els delinqüents siguin més conscients del que han fet a les víctimes. És a dir, són unitats més socioterapèutiques que treballen cada dia amb els delinqüents sobre les raons i les conseqüències del delicte. Sí, però no significa que totes les víctimes vagin a les presons i vulguin trobar-se amb els seus delinqüents per parlar, no. Això encara és una excepció i seguirà sent una excepció de cara al futur, diria. Però és important pensar-hi i pensar en la idea simbòlica dels presoners que fan quelcom per la societat. És a dir, fer una mena de servei comunitari des de la presó per retornar quelcom a la societat. Fer que les presons siguin més obertes. Dur a terme també activitats conjuntes entre els empresonats i la societat. Un exemple, per exemple, al meu estat federal tenim una... s'ha construït una nova presó i dins de la presó hi ha un pavelló d'esports i ho poden utilitzar tant els membres de la presó com la comunitat. Per tant, la gent del barri, de la zona, poden utilitzar també aquestes instal·lacions que estan annexes a la presó. Per tant, tenen la sensació que la presó és quelcom per la comunitat i poden organitzar partits de futbol entre els empresonats i la comunitat, de vegades fan equips mixtes, i és un bon enfocament. Penso que és una mesura simbòlica restauradora en el sentit que la presó fa quelcom bo per la societat i dona oportunitats de trobada.
per aquesta mena de resocialització. Com reintegres la gent a la societat? De fet, després seran els teus veïns. I és una frase que sol dir un dels directors de la nostra persona. I demà seran els teus veïns. Vols que siguin els teus veïns tal com són ara o vols que abans s'hagin resocialitzat quan siguin veïns teus? Per això el principi de la resocialització és tan important, perquè són els nostres veïns. Cada any, la població de les presons cada any canvia. I moltes persones empresonades tenen sentències curtes que tornen després a la societat de seguida. Per tant, les presons es poden organitzar d'una altra manera, diferent de com estan organitzades avui. Poden funcionar també com a instal·lació per la vida normal de la gent que viu al voltant. Però estem a les beceroles. La mediació amb les persones empresonades i l'enfocament restauratiu dins de la presó encara és molt poc habitual a la major part dels països. I estem només al principi. Però sí que existeix. I els directors de presons hi pensen. El cap de l'administració penitenciària del meu estat fa uns dies va reunir-se amb el seu homòleg belga per veure, perquè l'informés de com integrar la justícia restaurativa a les presons. Per tant, penso que canviarem les pràctiques. Però naturalment depenem que els funcionaris o els directors de presons siguin actius. Potser hauria de convidar els belgues a Catalunya perquè us ho expliquin. Catalunya sempre va per davant d'altres països, per tant, jo ho he viscut. Per tant, potser hauríeu de convidar algun representant belga perquè parli de la mediació a les presons. Gràcies, professor. Disculpeu si ja tanco el cercle d'aquest seminari. I disculpeu que aprofiti l'estar a l'ús del micròfon per fer una petita reflexió, que no és pas una conclusió, és simplement una reflexió personal sobre algunes de les coses que s'han parlat. Des d'un punt de vista objectiu, tal com jo penso, és evident que la mediació i la justícia restaurativa comporta una, diguem-lo així, dulcificació de la pena. Fa la pena menys pena en general. I això no és pas dolent. Tot allò que vagi en direcció d'humanitzar o de fer més tova, si em permeto l'expressió, la pena és positiu i és un avanç de la cultura i de la civilització. Ja no tallem les mans, ni donem cops, ni fent tortures, ni coses d'aquest tipus, que en determinades èpoques de la nostra història es consideraven imprescindibles des d'un punt de vista de l'actuació pública davant de l'acte delictiu. Per les experiències que es tenen, encara que no estan totalment contrastades, però n'hi ha evidències més que sobrades, és que l'aplicació de la justícia restaurativa i de la mediació no comporta una disminució significativa una elevació de les tasses de reincidència, vull dir, no incorpora més proclivitat a reincidir, sinó més bé al contrari. Des d'aquesta perspectiva també és un avançament, perquè en definitiva allò que procura no només la llei sinó la societat és que aquell que ha delinquit no torni a fer-ho. I això ajuda també, és una qüestió positiva. Com s'ha dit en general, salvant algunes excepcions que el professor ha dit molt bé, en general la justícia restaurativa comporta solucions més econòmiques que no la justícia penal en el sentit estricte de la paraula, sobretot quan la comporta un internament. L'internament és caríssim en termes emocionals, és caríssim també en termes socials, però és caríssim en termes econòmics. Jo crec que si no acaba de funcionar és perquè hi ha dos límits. Un que és cultural. Les lleis poden dir el que diguin, però culturalment, d'una forma molt profunda, el que l'ha fet que la pagui. I ja la paraula pena ja ho diu. Per tant, tot allò que es pugui d'alguna manera imaginar com que el delinqüent, si em permeteu l'expressió, se'n va de rosites, té tendència a tenir una oposició molt forta. I, òbviament, els polítics en general i el legislador en general, primer perquè participa d'aquesta forma de pensar i segon perquè és encara un pensament molt majoritari, té tendència a donar
aquest tipus de satisfacció. Abans parlava les tres primeres salines de com precisament la pressió de los moviments feministes ha aconseguit impedir legalment la mediació en determinats tipus de delictes als quals es referia Patricia Hernández. Ahí tenim un topall molt clar. I això comporta un canvi cultural. I els canvis culturals es fan només a base de predicar molt i d'actuar. Sabent-hi que sempre les periodes són molt llargs, segurament de 100 anys, com tu deies, però val la pena si d'aquí a 100 anys això hagués canviat d'una forma notòria. En canvi, n'hi ha un aspecte que a mi em preocupa molt, la Sílvia de segur que ho sap, perquè sempre ho aprofito per dir-lo, i és que hem de ser molt curosos, però quan dic molt curosos, al meu entendre, segons el meu criteri, d'aquest tipus de processos no comporten una segona victimització greu de la víctima. És molt important. En localitats petites i no tan petites, en localitats de 25.000 habitants, de 50.000 habitants, no, jo penso en Manresa o en Igualada, per dir dues, no? O en Vilanova, a la Rambla ens coneixen tots. Quan l'ofensor és d'allà i la víctima és d'allà i pot arribar a coneixement de l'ofensor que si ell no es pot beneficiar, perquè és un benefici, d'un procés de mediació, la víctima es pot sentir compel·lida simplement des d'un punt de vista de la por, no objectiu, des d'un punt de vista de la por de que la víctima, la seva família, els seus fills, poden trobar-se amb pressions continuades d'una forma o d'una altra perquè d'alguna manera no es presten allò. Imaginem-nos quan hi ha bandes organitzades. Per tant, aquí es necessita ser molt, molt, molt curosos de forma i de manera que un procés que té moltes facetes positives no es converteixen en una nova agressió a la víctima en base a valors superiors des d'un punt de vista del bé legítim de l'ofensor i del bé legítim social. Dit això, jo crec que se'ns produirà una acceleració positiva perquè de vegades concorren circumstàncies aparentment alienes als processos que es comporten com a catalitzadors d'aquest processos. I un catalitzador important d'això pot ser la crisi econòmica. La crisi econòmica ens pot ajudar a donar un pas endavant perquè al final, com es diu en Catalunya, la pela és la pela. I la pela, l'absència de la pela, i per tant l'espavilar-nos per gastar les peles d'una forma el més eficient i no dedicar-les a coses caríssimes ens ajudaran, jo crec, en aquesta línia. Disculpeu que hagi aprofitat per fer la meva, però en tot cas acabo com he començat, perquè cal fer-ho i és de justícia. L'agraïment a tots vosaltres, sempre ho dic, sense vosaltres aquest centre no té sentit. Així que si alguna justificació té la nostra assistència, la qual valorava molt positivament, jo també, faltaria més, he lluitat per això, la doctora Jiménez Salinas, és perquè vosaltres considereu en la vostra presència, en les vostres crítiques, també amb els vostres aplaudiments quan toqui, que el centre val la pena i que val la pena que faci coses. Gràcies a vosaltres per donar-nos la vida i gràcies a Esther Jiménez Salinas per tant com fa a favor d'aquest país i per tan amiga com és nostra i d'una forma avui molt especial al nostre invitat d'honor, el professor Dunkel. Moltíssimes gràcies.